Soc Dani Martínez, aquesta és la meva pàgina web, danimartinez.eu. Aquí trobareu els enllaços als meus canals de YouTube i el meu contacte. Avui us vaig a parlar dels criteris de divisibilitat, i començarem per la divisibilitat per 2. És a dir, anem a veure el criteri de divisibilitat per 2. Dit d'una altra manera, quan un número és múltiple de 2. Mireu, aquí he preparat una miqueta la taula del 2. Ja sabeu que 2 per 1 és 2, 2 per 2 són 4, 2 per 3 són 6, 2 per 4 8, 2 per 5 10, 2 per 6 són 12, 2 per 7 14, 2 per 8 16, 2 per 9 18 i 2 per 10 20. Sempre que construïm una taula, des del primer resultat, doncs en aquest cas que és la taula del 2, per passar d'aquí a aquí hi sumem 2, i per passar d'aquí a aquí hi sumem 2. Per anar del 6 al 8 també hi sumem 2, sempre anem sumant 2. Sumar 2 és com saltar-se un i anar a l'altre. Per exemple, des del 8 al 9 ens en saltem i anem al 10. Des del 10 a l'11 ens en saltem i anem al 12. Des del 12 ens saltem al 13 i anem al 14. Sempre és un no i un sí, un no i un sí, un no i un sí. Fixeu-vos que aquests resultats d'aquí acaben amb 2, amb 4, amb 6, amb 8 i amb 0. I tornem a començar amb 2, amb 4, amb 6, amb 8 i amb 0. Si continuéssim, si féssim 2 per 11, se saltaríem el 21 i aniríem al 22. Tornaria a acabar amb 2. Després 2 per 12, serien 24, torna a acabar amb 4. Si continuéssim, acabaríem amb 6, amb 8, amb 0. I així aniríem fent. O sigui, els múltiples de 2 sempre acaben amb 2, amb 4, amb 6, amb 8 i amb 0. O dit d'una altra manera, són parells. Per tant, qualsevol número que nosaltres ens plantegem, per exemple, el 376, com que acaba amb 6, es pot dividir per 2, perquè és una d'aquestes terminacions. Nosaltres podríem anar continuant aquesta taula i aniríem sempre posant tots els números que acaben amb 2, amb 4, amb 6, amb 8 i amb 0, amb 2, amb 4, amb 6, amb 8 i amb 0. I arribaria un moment que faríem el 370, 372, 374, 378, 376, 378, 380, o sigui, aniríem passant per tots els números que acaben amb 2, 4, 6, 8 i 0, tots els números que són parells. Com que aquest número és parell, perquè acaba amb 6, és divisible per 2. Què vol dir que és divisible per 2? Vol dir que si jo faig la divisió de 376 entre 2, trobaré un número que multiplicat per 2 em doni 376, però a més que em doni exacte, això vol dir que és divisible. És a dir, que si jo faig aquesta divisió, aquí de resta em quedarà 0. Anem a provar-ho. 3. Sí, per fer aquesta divisió he de començar agafant el primer número que és més gran que aquest, que en aquest cas és el 3, i faig 3 entre 2. He de buscar un número de la taula del 2 que em doni 3 o que s'hi apropi. Miro la taula del 2. El que més s'hi apropa és el 2, bueno, el 4 també, però el 4 es passa. Doncs m'he de quedar amb aquest, per tant he de fer 2 per 1. O sigui, 2 per 1, busco l'1. 1 per 2 són 2, i fins a arribar a 3 falta 1, que el poso aquí. Ara agafo una altra xifra i la baixo, tinc el 17. I busco un número de la taula del 2 que em doni 17. Vinc aquí, busco, mira, tinc el 16. El 17 no el tinc exactament, quedaria aquí entremig del 16 i el 18. Tinc el 16, per tant em serveix això d'aquí. 2 per 8 igual a 16. Per tant, aquí poso el 8. 2 per 8 hem dit que són 16, fins a arribar a 17 em falta 1. I ara baixo el 6. Ara tinc el 16. Torno a la taula del 2, busco quin número de la taula del 2 em dona 16, i és el 8. 2 per 8, 16. Torno aquí i poso el 8. 2 per 8 són 16, fins a 16, 0. Què tenim? Que com que el 376 era un número parell, que acabava amb 6, doncs és divisible per 2. És a dir, que si faig la divisió trobo un número que multiplicat per 2 em dona 376 i que el resta sigui 0. És a dir, hi ha un número que multiplicat per 2, és el 188, em dona 376.
Resulta 376 és múltiple de 2, perquè 2 per 188 són 376. Com a resum, tots els números que acaben amb 0, amb 2, amb 4, amb 6 o amb 8, és a dir, tots els nombres parells, són divisibles entre 2 i a la seva vegada són múltiples de 2. Si us ha agradat el vídeo, cliqueu a la campaneta, al m'agrada i subscriviu-vos. Moltes gràcies.